Les millors parelles de ball esportiu es van donar cita per segon any consecutiu al pavelló de Santa Maria de Palautordera per disputar la 8a edició dels Campionats de Catalunya a les disciplines de balls estàndard i balls llatins. A més de tots els grups d'edat, es van disputar les proves de wheelchair, ball amb cadira de rodes i de professionals. I precisament en aquesta categoria van actuar per darrera vegada una parella que porta els darrers 15 anys competint en proves internacionals. Llavors, com a professionals, quan hem fet el gran salt, hem fet diversos mundials, ens hem dedicat al show dance, també és una modalitat molt bona, hem estat 2 vegades finalistes del món, hem fet tercers i quarts, 2 anys seguits. El ball s'ha disparat moltíssim, o sigui, quan nosaltres vam començar, sincerament, Espanya no feia res. Nosaltres, com a professionals, jo respecto molt els professionals que hi havia abans que nosaltres, els que hem viscut nosaltres com a etapa professional i els que hi haurà. Els professionals també ho feien, o sigui, intentaven fer tan bé com podien i feien el que podien fer. L'etapa que hem viscut nosaltres com a professionals hem fet un salt més de qualitat normal i suposo que els futurs segurament hauran de fer més qualitat que nosaltres. Per tant, hem viscut una etapa de creixement. Espanya avui en dia estem fent parelles com nosaltres i altres que de llets que ho diguem, però no, som les que estem ballant molt fora i estem pujant el nivell del país. I nosaltres molt orgullosos d'haver fet aquest granet d'arena per fer-ho, però realment Espanya avui en dia ja comença a ser un país notable, important, no dels top mundial, però ja comença a destacar en algunes modalitats. La categoria wheelchair, una de les darreres a implantar-se al nostre país, està vivint un increment en els darrers anys. Que les parelles han anat evolucionant, no? És la primera vegada que es va competir l'any passat i que cada vegada aquesta modalitat va creixent i hi haurà més parelles més endavant. Competir es la adrenalina que te sale, ¿no? Cuando estás con otras parejas en silla de ruedas, quieres hacerlo bien, mejor y espectacular. Pero cuando los jueces te miren, que puntuen bien. Una vegada t'has acostumat a com va, a com ballar amb una cadira, amb una persona que és diferent a l'hora de poder fer exercici, doncs realment no és més difícil, sinó és diferent. Jo sempre he ballat amb una parella sense cadira de rodes i la veritat és que em va costar molt adaptar-m'hi. Però una vegada t'has adaptat, has d'entrenar molt i molt dur, saber el que la teva parella necessita, saber el que la cadira pot fer i no pot fer i a partir d'aquí adaptar-te a ella. És una nova experiència que realment molt enriquidora. I també és una manera de demostrar als altres que tothom, sigui com sigui, pot ballar. És diferent, és molt diferent al ball esportiu normal. Y yo estoy de acuerdo con ella. Y a mí porque me gusta mucho la música, los ritmos, y mira, y con ella tengo una buena pareja, nos concentramos muy bien, ella me da clases, me caigo, me levanto y bueno, ella también alguna vez se cae, pero bueno, entrenando, pero estamos muy unidos y mira, y seguimos adelante. Al final, Lluís Pérez i Estela Anguera en categoria júnior, David i Sigrid Marenguer en categoria youth, i Josep Esgroi i Mercè Llorca en categoria adult van ser les parelles triomfadores en el Campionat de Catalunya 2012. Fan entrega de la